Doncs ha estat un tast de vins pensat per professionals del turisme. Llavors, en aquest tast s'explicava més aviat com explicar un tast, és a dir, com aprofitar un tast de vins per transmetre una sèrie de continguts en els turistes, en els enoturistes en aquest cas. Llavors, doncs, eren 12 premisses per tenir clar quines coses s'aconsellen de fer, quines coses no s'aconsellen tant de fer, com per exemple les repeticions en les explicacions dels mètodes d'elaboració dels vins, en el que és més important explicar la diferència i explicar anècdotes i explicar per què aquell vi té un mètode d'elaboració que cal explicar, que no explicar els mètodes d'elaboració de tots els vins, que en molts casos són repetitius. Aquest seria, per exemple, un exemple. Així com també el fet de poder donar algun objecte que es recordi, perquè més enllà del tast i del vi, que segurament el consumiran, els hi permaneixi aquell objecte de record, per tant tinguin una peça que els pugui recordar en aquell moment, en aquell celler, en aquella situació. Són diferents claus per aprofitar el tast de vins, per transmetre no només un celler, sinó una regió, o en aquest cas també es pot aprofitar per un restaurant, una viniteca o qualsevol espai on un sommelier ofereixi un tast de vins. Consell, tenir en compte que estava intentant fer un tast en una sala, diguéssim, lliure d'aromes. Per tant, això implicaria un lloc que no estigués ni a prop d'una cuina, ni estigués a prop d'un celler, en tant que elaboració, i estigués a prop d'una sala de criança. Tot això, si ho fas, que siguis conscient que afecten el tast i que hi ha algunes aromes que poden quedar tapades, poden quedar impregnades d'aquell aroma que tenim tot voltant, ja sigui en una cuina o en un celler. Com a gran consell, a la gent li agrada molt el paisatge, doncs què millor que fer un tast veient el paisatge. Per tant, fer un tast a l'aire lliure, sempre que es pugui. Jo crec que, sobretot si estem en bon temps, doncs és molt aconsellable tenir una terrassa o directament anar a les vinyes a fer el tast. No. Què costa fer 4 línies de dir, mira, tu has arribat en una regió que, i fer-li una breu explicació d'aquella regió perquè se situï ràpid. Per exemple, en el cas del Baix Empordà. En el Baix Empordà què els hi pots explicar? Els hi pots explicar que és una regió que està dintre d'una denominació d'origen, que és la denominació d'origen Empordà, que té 2 regions diferenciades en 2 comarques, l'Alt i el Baix Empordà, en aquest cas estàs en el Baix, que l'ADO es va crear l'any 75, però que el Baix entra en l'ADO en el 2006, això ja diferencia bastant aquestes 2 regions. S'explica, però, que la història del Baix Empordà és una història de viticultors de fa, com a mínim, que a mi m'hagin explicat, 300 anys, per tant és una història de molta viticultura, però una història curta en quant a embotellament, en quant a comercialització, exportació, etc. S'explica que el Baix Empordà, per exemple, és una zona que es troba bàsicament en el peu de les Gavarres mirant al mar. Per tant, és una regió, diguéssim, que està compresa entre una serralada, que en aquest cas són les Gavarres, i el mar, està molt proper al mar, et trobes en vinyes que pràcticament es veu al mar des de... Bueno, pràcticament no, es veu al mar des de les vinyes estant, i et fas com una mica una idea, no? El que ve a representar, diguéssim, és una mediterranietat. El que busca és aquesta frescor, amb aquesta acidesa, diguéssim, juntament amb calidesa, sol i maduració i maduresa del raïm. És un vi que està fet amb picapoll i malvasia. La picapoll, que és una varietat que no n'hi ha gaire ara mateix a l'Empordà, ni a l'Alt ni al Baix, però que certament n'hi degué haver abans, perquè és una varietat que es troben ceps antics i per tant se sap que es deu estar com recuperant, tot i que és difícil saber exactament d'on són autòctones aquestes varietats. Aquesta està clar que és del Pla de Bages o així es diu, però d'aquí també n'hi havia, tampoc estem parlant, per tant, d'una varietat forània. L'altra varietat sí que és forània, perquè és la malvasia de Sitges, el seu nom ja te diu d'on és, i el curiós d'aquest celler és que, ells, aquest celler és el Mas Oller, i els propietaris són els propietaris de Can Ràfols dels Caus, del Penedès. Llavors, ells van voler fer aquest cupatge de picapoll i malvasia, i aquestes cepes de malvasia, alguns viticultors del Penedès venen a buscar les cepes, diguéssim, en el Mas Oller per fer-ne clons. També se li nota la criança, també se li nota la fusta, però no és excessiu, vull dir, té un equilibri d'aquest fumat que es va barrejant amb aromes molt més d'herbes aromàtiques que
que te surt la frigola, que te surt, ho dèiem l'altre dia, el llorer, el peix al forn amb una mica d'oli. Vull dir, aquest vi ja veureu que és una pena que ara l'hàgiu de tirar perquè ara en servirem 2 més, perquè es va obrint i és llarg, és intens, i en boca doncs és cremós, té aquesta mantega, no? Llavors és un vi del 2008 i és una raresa perquè aquí en el Baix Empordà, doncs, així ens diguéssim, d'aquest estil de vins, de vins blancs, de criança, d'aquesta exquisitesa, que fan servir botes noves, en fi, que estan 7 mesos en botes fent batonage 2 cops al dia, d'aquesta excel·lència doncs no n'hi ha gaires. I comencem tastant primer el Bella Lola perquè té un caràcter més jove. Ell ha anat a buscar un vi que agradés i ha anat a buscar un vi que seguís la corrent i la línia comercial del que demana la gent, i així és com és aquest negre. És aquests negres que tenen aquest, diguéssim, estan com difuminats, tenen un color així com tèrbol, com si els haguessin deixat una miqueta de suc, i després que tenen aquest to tan làctic, que tenen bàsicament destacades la fruita, una miqueta d'espècies perquè també tenen una miqueta de bota, però aquest fons làctic que busca agradar a tothom, que busca ser una miqueta una llaminadura, ser una miqueta un caramel. I comparem-ho amb el següent, que és el Fondils, que a mi em feia il·lusió que aquests dos estiguessin junts, bàsicament perquè surten d'allà mateix. Llavors, doncs veureu, aquestes són les vinyes, són 6 hectàrees, ho dic bé, 6 hectàrees, del que és la marca Fondils, que és la segona copa que teniu de negre, només en surten 6.000 ampolles. Són unes vinyes que no sé si us hi fixeu, però estan enmig d'altres cultius, d'acord? Darrere es cultiven altres tipus de vegetals i també es venen. Per tant, una miqueta la història del Mas Eugeni segueix amb la línia de la història de molts masos de Calonge que antigament, diguéssim, els seus pares o avis o més enllà feien tot tipus de cultius. Entre d'altres cultivaven la vinya i llavors venien des d'hortalisses fins a vi a granel. Aquest sistema en el qual el que no es venia a la casa, en el cas del Mas Eugeni tenien tan poques hectàrees que ni tan sols es venia vi a la casa, es venien altres hortalisses i després el que sobrava de vi, si aquell any no te l'havies acabat tot tu personalment i la teva família i els teus amics, es venien al mercat. Era una miqueta el sistema que feien servir. Això canvia amb la nova generació, en Martí aprèn a fer vi fora de casa i quan arriba a casa el seu pare va plantar una miqueta més de vinya cap a l'any, cap als 90 i pico, a partir del 95, i ara ell, en lloc de les 2 hectàrees de l'avi, en té 6 i fa vi, d'acord? Si tastem aquest vi, que és un vi del 2009, ell té, diguéssim, diferents anyades a la venda, la que jo vaig escollir va ser la del 2009, el vi es diu Blau de Tramuntana, ha escollit aquest nom, però tot és veritat que la tramuntana afecta molt més a l'Alt Empordà que al Baix Empordà, però al Baix Empordà també n'hi arriba. També estan afectats de vegades més pel llevant, potser pels vents que venen de mar, que potser porten més humitat. La tramuntana et portaria més sequedat i és en aquest sentit més preuat per lo que seria el tema sanitari, fitosanitari de la vinya. Estem tornant a parlar d'un celler que té 6 hectàrees, tornen a elaborar aquestes 6.000 ampolles i estan plantades des de fa 14 anys, és un celler recent en aquest sentit com a celler, però ells tenen, me va dir, 300 anys d'història com a viticultors. Llavors, una miqueta seguint aquesta línia del Baix Empordà de molta història de viticultura, però història curta en quant a enologia, cellers propis i privats. Sense sulfits, expressió de Can Sais. Aquest és el Mas, d'acord? Aquesta és la Marta, enòloga i viticultora i propietària del Mas. Aquí teniu aquest celler tan bonic, amb aquesta volta, i aquí un espai de degustació que també dona l'aire lliure i que també és bastant agradable. I concentrem-nos en el vi. Aquest és un vi que s'ha d'anar obrint, aquest és un vi com quasi qualsevol vi natural necessita també fer la seva evolució en la pròpia copa. A mi em va sorprendre perquè acostumada a tastar vins naturals que es notava molt que eren vins naturals, doncs aquest vi m'esperava això, no? I em va sorprendre que és d'aquells vins que m'atreveixo a dir que si no m'haguessin dit que és un vi natural potser no ho hagués endevinat, no? Aquest és un vi que podríem dir que
està absolutament afinat, a pesar d'aquestes aromes que s'endivinen amb aquest toc animal, amb aquest toc, diguéssim, d'envelliment de bota vella, que ha deixat anar tota la seva aportació de la fusta ja ben humida, ja ben treballada, ja ben polida, ja ben arrodonida, però en boca té altra vegada aquesta acidesa que s'equilibra, en cap moment tens una tenicitat astringent, és envolvent, és fresc en boca i és agradable. Té de grau alcohòlic, quant té, Montse? 14. Té un grau alcohòlic de 14, molt ben combinat amb aquesta acidesa, amb aquest equilibri que es crea de forma natural. En unes vinyes que, a més, el curiós és que no han estat, diguéssim, no han estat buidades ni polides, o sigui, són la vinya vella que es va autorregulant de forma natural i que, per tant, al cap dels anys dona una producció que jo vaig estar calculant i era curiós perquè el Mas Molla i el Clos d'Agon estan una baix i l'altra dalt, estan, diguéssim, a la mateixa vessant de la muntanya, no? I de les Gavarres. Llavors, els dos tenen, ells, el Clos d'Agon té 16 hectàrees de vinya, el Mas Molla en té 13, i els dos produeixen al voltant d'unes 60.000 ampolles. Per tant, estem parlant de que un fent poden verd, buidatges, no sé què, perquè es troba amb una vinya jove que l'han de domar perquè sembli una vinya vella, diguéssim, l'han de buidar, li han de treure vigor, li han de treure energia, doncs l'altre s'ha autorregulat d'una forma natural i més o menys produeixen una quantitat de quilos similar. És curiós.